Estic fent el curs d'auxiliar de vendes. És un curs que té moltes sortides al món laboral i crec que és una oportunitat bona. Em vaig apuntar a aquest curs perquè em van donar diverses informacions sobre diversos cursos i aquest va ser, crec que era el que més sortides tenia i crec que era el que em podia ajudar bastant. És un curs que és molt complet, fas de tot, t'ensenya molt bé, és un curs que no es fa passat i crec que és molt bona oportunitat per estudiar i per poder treballar. Crec que m'ha servit aquest curs per saber tècniques de màrqueting perquè crec que és un molt bon futur, com ja sigui online o sigui en un local. Aleshores crec que el màrqueting o les tècniques de màrqueting són molt importants a l'hora de fer-les servir, com he dit, online o en un local. Perquè t'ajuda si no estàs preparat per